Hola, bona tarda, sóc en Quico Mañós, estem aquí a la Fira de la Gràcia, de Gràcia Solidària. Jo us represento aquí a el que és el centre obert Eura Gràcia. Fins ara una associació. Aquest any precisament fem 25 anys d'estar al costat de les persones que estan al carrer. És una pena que haguem d'existir, perquè realment el que caldria és que aquesta situació no es donés, però sí que hem pogut celebrar 25 anys de solidaritat de la gent del barri de Gràcia amb les persones que viuen aquesta situació de vulnerabilitat. I per tal que pugueu conèixer Eura, doncs a Eura bàsicament el que estem treballant és una sèrie d'espais com un espai de dutxes i de rober per les persones que venen i que bé, en certa manera, doncs, el que estem treballant és que puguin canviar-se de roba, puguin dutxar-se. Fins ara estem gairebé, tots els dies de la setmana, per la tarda, en l'espai de dutxa, i ara començarem a obrir matins, perquè, tal com us he dit abans, fins ara hem estat una associació, però ens convertim en fundació. I el convertir-nos en fundació ens ha permès obrir una miqueta tota aquesta perspectiva de serveis. A part, tenim un espai d'atenció social, acompanyament, on hi ha relació, s'intenta treballar hàbits, habilitats, temes com català, castellà, tecnoeura, que és per poder plantejar-te el fet de fer un currículum o inserció laboral en aquest sentit. Doncs ens trobem amb tot això. I a part tenim un pis que està al carrer Sant Antoni Maria Claret, on tenim allà 3 o 4 persones que estan vivint i que els hi hem pogut oferir l'habitatge primer. Housing first, és una cosa que hauríeu de començar a conèixer. I més o menys el que fem és això, acompanyar les persones. Moltes gràcies.